Què tal, bon dia. Estem apurant les últimes hores de l'estiu amb una ratxa una miqueta més variable amb possibilitat de precipitacions esta vesprada o a partir d'este migdia en les zones de la meitat nord de la comunitat. Farem algunes consideracions de la tardor que comença, recorden, esta pròxima nit quan passen 2 minuts de les 10 de la nit. Durarà 98 dies i 20 hores fins al pròxim 21 de desembre, que començarà de forma oficial l'hivern. Tindrem el canvi d'hora a final d'octubre, l'última setmana d'octubre, la nit del 28 al 29 entrarem en l'horari d'hivern i dos curiositats astronòmiques. El pròxim dia 5 d'octubre tenim la conjunció de Venus i Mart, imminent al cel, i també la pluja d'estrelles de les Oriònides la nit del 21 i 22 d'octubre. I l'horatge vol ser una miqueta més variable de cara a les pròximes hores com a conseqüència de l'arribada, de l'aproximació d'este front de núvols que en les últimes hores ja ha deixat precipitacions al País Basc, en punts en la part més occidental dels Pirineus, a Navarra, a Aragó, a Castella i Lleó, i els núvols han sigut fins i tot abundants esta pròxima nit per damunt la Comunitat Valenciana, han deixat un parell de litres a Fredes, a la tinença de Benifassà, al nord de Castelló, i encara tenim tota esta franja d'activitat que té que passar cap a nosaltres pel nord al llarg de les pròximes hores. La veurem millor en l'ampliació del canal visible, núvols actius, ahí podem veure les tempestes, però si us fixem, viatgen de sud cap al nord, i això vol dir que les pròximes hores afectaran les zones de Castelló, interior de Castelló, interior de València, però serà difícil que afecten la resta de la Comunitat Valenciana. Les temperatures mínimes d'esta passada nit han pujat en presència de núvols, les més baixes al voltant d'aixòs 8 graus que hem tingut de mínima a Vistabella, a les rodalies del Penyagolosa, al nord 13-14 graus, a Vilafranca, a Morella, a l'interior de València 10-12-14 graus, també en zones del nord interior d'Alacant entre els 11 i els 14 graus, i cap a la costa temperatures més suaus, al voltant des de 9 graus a les 3 capitals, també a Silasafor les temperatures més altes han quedat al voltant des de 9 graus i des 20 graus. No ha baixat la temperatura des 20 graus en tota la nit a Torrevieja o a Elx, al sud de la comunitat. Ací a la Safor tenim presència d'alguns núvols que en algun moment del dia podran ser una miqueta més compactes. Les temperatures mínimes han quedat entre els 10 i els 20 graus a tota la façana litoral i en punts de l'interior trobem com a més fresqueta aixòs 15 graus de Barx, es diu de Benifairó, de Ròtova, de Vilallonga. Han pujat les mínimes però baixaran les temperatures màximes. Amb dificultat arribarem avui als 25, 26 com a molt, 27 graus. I què passarà el cap de setmana? Ho desvelem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. I per a les primeres hores de la tardor no podem parlar de canvi, sinó més bé de tot el contrari. No tenim pluges a la vista, haurà de ser una miqueta més variable, però acabarà imposant-se el sol i tindrem sol el primer cap de setmana de tardor. L'anticicló s'allarga des de l'Atlàntic, passant tota la península ibèrica, un altre al Mediterrani, enviant-nos vents d'origen marítim i les borrasques, els fronts, les pertorbacions obligades a circular cap al nord del continent europeu. I les temperatures sense canvis o amb tendència a pujar respecte als valors que hem tingut avui. No estan en colors més clarets, encara es trobem al litoral mediterrani, Catalunya, Galícia i els més foscos al centre de la península on les temperatures tendiran a pujar lleugerament. Apenes tindrem algunes precipitacions en començar el dia demà dissabte al nord-est de la península, restes d'inestabilitat amb algunes tronades encara als Pirineus, Aragó, però ràpidament imposant-se el sol i les temperatures sense canvis o amb tendència a pujar.
Así, a la Comunitat Valenciana començarem el dia amb presència de núvols baixos a les comarques del centre i sud de València, del centre i nord d'Alacant. Fins i tot podria caure algun ruixat en punts de la Safor, de la Marina, el Comtal, l'Alcoià, la Vall d'Albaida, però ràpidament aquests núvols aniran trencant-se i de vesprada acabarà imposant-se el sol i fins i tot pujant les temperatures, unes temperatures que no hauran patit massa canvis per la nit. Les màximes, les més altes en punts de la costa, les comarques més centrals, fins i tot puntualment poden tocar els 27-28 graus i en punts de l'interior també un poc més altes entre els 23, 24 o 25 graus. Amb aquesta situació, el risc d'incendis forestals demà és baix o mitjà a tota la Comunitat Valenciana. Recordem el telèfon 112 davant de qualsevol incidència. I de cara al cap de setmana començarem a ser a la Safor demà dissabte el dia amb presència de núvols. No descartem algun plogim de caràcter dèbil que pugui deixar els canyers carrers una miqueta banyats, però els núvols que seran abundants a primera hora del matí fruit de l'entrada persistent de vent de llevant que deixaran la mar un poc més alterada, especialment fora de la protecció de la costa, a partir de migdia acabarà imposant-se el sol i podrien pujar les temperatures màximes. I diumenge ja serà un dia a disfrutar, bé de la platja, bé de la muntanya, amb sol i temperatures més altes. Podrien baixar lleugerament les temperatures mínimes, però les màximes aniran ja a 27-28 graus a la major part de poblacions de tota la Safor. Recordem, este cap de setmana de celebracions de festes a Bellreguard, demà podrien tindre algun plogim a primera hora del dia, ràpidament s'imposarà el sol, temperatures mínimes tocant els 20 graus, les màximes 25-26 graus, el sol s'imposarà el cap de setmana, pujaran les temperatures i més o menys tindrem les mateixes condicions per començar la pròxima setmana.